Bon dia, anem a començar amb el següent debat, en aquest cas entre l'Universitat Jaume I i la Universitat Miguel Hernández. Anem a fer el sorteig amb els capitans i capitanes, si veniu cap aquí. En contra, Miguel Hernández. A favor, Jaume I. No, mentre ho puguem veure a temps, rai. Començarà la Universitat Jaume I, acabarà la Universitat, bé, de fet també acabarà la Jaume I, però continuarà la Miguel Hernández. Molt bé, gràcies. Això per tu. Me prepareu les butlletes. Molt bé, doncs recordar-vos el tema del micro, proveu-ho bé abans de sortir, que no hi hagi cap problema després, preneu-vos el vostre temps. Recordeu el tema del silenci, el tema de comunicar-vos amb les notes, amb aquesta ja comencem a per la recta final dels debats, de la primera part. Molta sort a tots dos equips i que guanyi el millor. Bon dia, benvolguts companys de la Universitat Miguel Hernández, benvolguts membres del jurat, amics i camarades de la Universitat Jaume I. Avui la nostra universitat, el nostre equip, defensarà el sí. Cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. I es diré per què. Còrdoba, any 2011. La desaparició de Ruth i José Bretón, de 6 i 8 anys, commociona el país. La premsa s'ompli d'articles, columnes i noticiaris. Enmig de la tempesta informativa, la premsa va trobar un culpable, el seu culpable, el pare de les criatures, José Bretón. Un mal gest, una mirada intimidant, un somriure de gel. Poc més necessitaren els mitjans de comunicació per a condemnar a Bretón abans de que els propis tribunals ho feren, abans de que el jutge comptara amb totes les proves per a dictar sentència. Els mitjans ja l'havien ajusticiat. La premsa tenia un monstre, el seu monstre. Dos anys després es celebra el judici definitiu on finalment les proves aportades pels cossos de seguretat de l'Estat van ratificar la culpabilitat de Bretón. La premsa havia encertat, sí, però no havia estat més que un acte de fortuïta evidència, tarot periodístic que atentava contra un dels drets fonamentals de la democràcia espanyola i la de totes les democràcies. La presumpció d'innocència. Mijas, 1999. Rocío Bánikov desapareix. La policia inicia la seva investigació i 24 dies després ratifica la mala notícia. Rocío Bánikov havia mort, va morir assassinada. Després de la trobada del cadàver de la jove de 19 anys, els mitjans de comunicació trobaren una víctima a qui responsabilitzar de l'autoria d'aquest crim. Es parla de Dolores Vázquez Mosquera, la parella sentimental de la mare assassinada, de la mare de l'assassinada, disculpeu. Durant tot el procés, els mitjans de comunicació pensaren que Vázquez
era la principal sospitosa de l'assassinat, tot i la mancança de proves. Però res d'això importava als mitjans de comunicació. Ells ja tenien el seu relat de terror, amb un monstre, el seu monstre, que lluny de les amorfes deïtats de Lovecraft, tenia un nom i cognom molt ben pronunciables i publicats a tots els mitjans de comunicació. Dolores Vázquez Mosquera, senyors i senyores. Ningú sorprengué quan el jurat popular acabà condemnant a Dolores a 15 anys de presó i a pagar 18 milions de pessetes. Sí. I així, sense proves sòlides, aquesta dona va quedar reclosa en una institució penitenciària 509 dies, 12.456 hores, per ser la protagonista d'un relat que no hi havia participat. Sí, un relat alimentat per una perversió del periodisme ansiosa de vendre exemplars i treure un benefici econòmic que ben bé ens pot recordar els primers exemples de la premsa groga del Pulitzer. Un relat que finalment es demostra fals. 2003. Desapareix Sonia Caravantes, també trobetada morta, malauradament. La Guàrdia Civil va descobrir l'ADN de l'assassí de Sonia, que curiosament coincidia amb una mostra trobada al cigarret que estava en el lloc de l'assassinat de Rocío Baninkoff. Sí, gràcies a aquest segon tràgic succés, el relat de la premsa va caure, desmoronant-se i demostrant-se que el verdader culpable era Tony Alexander King, significant això la posada en llibertat de Dolores Vázquez, que va estar privada de llibertat gràcies al control... Perdó, que va estar privada gràcies als mitjans de comunicació, que van crear una història per inculpar aquesta dona, per vendre. El liberalisme tros, dins del món de la comunicació, permet als mitjans actuar en contra de la ciutadania mateixa. Al cas Breton hem vist com la premsa s'atribueix el dret de vulnerar la presumpció d'innocència. També al cas Baninkoff hem vist com la construcció e invenció d'un relat de culpabilitat realitza un judici paral·lel que impregna la societat i que finalment condiciona el propi jurat. Sense control, els mitjans de comunicació poden atacar coses tan importants com la presumpció d'innocència, la independència del poder judicial o inclús contribuir a privar la llibertat d'una persona innocent. Per això, des de la Universitat Jaume I defensem que ha d'existir un control públic, clar que ha d'existir, perquè no passen aquestes coses. Un control que, segons la definició que ens dona l'Institut d'Estudis Catalans, sotmeta a un anàlisi minuciós als mitjans de comunicació. Quin poder es preguntaran vostès? Un conseller audiovisual? Un president del govern? No. Des de la Universitat Jaume I creiem que el poder públic és el responsable de lluitar per a garantir uns mitjans de comunicació ètics pel que fa al contingut i a la forma, ja que és aquest poder el que resulta de la manifestació directa de la voluntat del poble. Aquest poder existeix. Aquest poder és el legislatiu. Aquest poder és la llei. Moltes gràcies. Se sent bé? Cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació? Partint de que control suposa domini, comandament i preponderància, no queda el menor dubte. L'equip de la Unigel Hernández, format per Elena, José Vicente, Esther i jo, Magda, ho tenim clar, estem en contra. I la postura que defensem és la contrària, la connatural a un sistema democràtic. Els poders públics han d'estar controlats pels mitjans de comunicació. Doncs, com va exposar el Tribunal d'Estrasburg, els mitjans de comunicació són el gos guardià de la democràcia. Doctrina que ha assumit consolidat els nostres tribunals. Dient, la llibertat d'informació és necessària per la formació d'una opinió pública lliure i que constitueix un dels elements essencials d'una societat democràtica. Sentència del Tribunal Constitucional 21/2000, entre molts d'altres. Però aclarim, de quins drets estem parlant? Quins drets desnaturalitzem? Buidem de contingut si diem sí a la frase objecte de debat. L'article 20 de la nostra Constitució reconeix com a drets fonamentals, és a dir, estan al seu cor per la seva vital importància. Els drets a expressar i difondre lliurement els pensaments, idees i opinions mitjançant la paraula, l'escrita o qualsevol altre mitjà de reproducció. A comunicar o a rebre lliurement informació veraç per qualsevol mitjà de difusió, en el seu apartat D.
I com si d'un castell de cartes es tractés, del dret a participar de forma efectiva com a ciutadà o ciutadana. Doncs, com va exposar Robert Dahl, referent mundial de la ciència política i en una de les seves obres més importants, Democracians Critics, la democràcia no només necessita llibertat per votar o per competir per un càrrec polític, sinó que també requereix llibertat d'expressió i de publicació d'informacions contràries a l'Estat, la llibertat per formar organitzacions, incorporar-s'hi i per poder accedir a fonts d'informacions plurals. Per tant, més enllà d'un pluralisme polític, hem de garantir un pluralisme informatiu i ideològic en el si de la societat, és a dir, una societat crítica per a que realment siga crítica la seva elecció. I per això diem fonts d'informació plural. Necessitem que algú furgui les clavegueres de qui ostenta els poders públics. Creuen que si els mitjans de comunicació haurien controlat aquest poder públic, haurien aparegut casos com el Papers de Panamà, el cas Bárcenas, o la penosa gestió del fatídic accident del metro de València, o la del JA42, entre un llarguíssim etcètera de casos de mala praxis per part de qui ostenta els poders públics, a les proves ens remetem. Les cadenes públiques en el seu dia van tapar aquestes informacions. Un vot no val res si la persona que l'inserta a la urna no té uns coneixements mínims, bàsics, per poder exercir-lo. Volen això? Si aquesta premissa no es compleix, estarien caient en una gran fal·làcia. I possiblement molts d'aquesta sala han anat al circ i han vist com un animal tan gran com l'elefant pot estar agarrat a una mísera estaca. Per què no fuig quan la solten per a la seva actuació? Doncs aquesta és la seva llibertat, una falsa llibertat, i possiblement l'única llibertat que aquest animal ens ha conegut. No es podria passar a nosaltres el mateix? I no diem que els mitjans de comunicació siguin perfectes. Podem trobar exemples de mala praxis, contingut porqueria. I, òbviament, tenen la seva línia editorial. Són empreses privades. No obstant, si qualsevol ciutadà o ciutadana vol informar-se, pot fer-ho. Existeixen moltes fonts i les poden contrastar, no és així? Clar que tindran que respectar unes regles mínimes de joc. Clar que hauran de respectar uns drets fonamentals del ciutadà. I clar que estaran subjectes a una normativa bàsica, però com tot estat social i democràtic de dret. Necessitem un gos guardià sense cadena que l'estrangule. Necessitem un gos guardià sense morrió que el calle. El vigilant no pot estar controlat pel vigilat. Per aquests mateixos motius, el meu equip ho té clar i diem un clar no a la frase objecte de debat. No cal uns coneixements mínims. Ai, perdó, el poder públic contra els mitjans de comunicació. Moltes gràcies. Bon dia, companys de la Universitat Miguel Hernández, companys i camarades de la Universitat Jaume I, estimat jurat. Soc Santiago Rosado, periodista, i us vaig a fer aquest primer torn, però en primer lloc voldria deixar molt clar, deixar palès, que sembla que partim d'una mateixa definició que té dues accepcions. Crec que seria interessant recordar que el concepte té dues accepcions. I ara parlaré del nostre argumentari en el sentit que vivim en un nou escenari, en una societat postmoderna, líquida, hiperindividualista i en xarxa. Això va ser formulat per experts com Girs i Povesky, Simon Bauman o Manuel Castells, que és el que explica perfectament la societat en xarxa, una societat nodal amb diferents actors que es relacionen entre ells de manera horitzontal. Aquesta nova societat xarxa dona lloc a nous escenaris i a nous conflictes. Fa 20 anys, ciberbullying,
suplantació d'identitat. N'hi ha delictes, ara, que abans no n'hi havien. Ens hem hagut de dotar de noves lleis per a controlar-los. En aquesta societat xarxa és on ara es fa gran part de la comunicació. Gran part dels mitjans de comunicació, o gairebé tots, tenen un perfil en xarxa. No és la tradicional sistema de periodisme escrit, de ràdio o de televisió. En aquesta societat, que no existia abans, caldrà tindre lleis. Perquè això és el que apel·lem nosaltres, que sí que ha d'haver un control públic sobre els mitjans de comunicació. I aquest control és la llei, perquè tots estem sotmesos a la llei. O al cas, és millor deixar a la premsa com en la Isla Tortuga, sense lleis, com en el Far West. I Manuel ha explicat molt bé com des de la premsa, moltes vegades, sovint i de manera molt greu, se creua aquesta barrera i se fa vulneracions de la llei. Aleshores, la llei no tan sols té que defensar a la premsa o atacar-la, també té que defensar els ciutadans. Digues, company. Realment, considereu que es pot controlar l'internet? No estem parlant de controlar internet. Estem parlant de controlar les possibles vulneracions dels drets de les persones, també en internet. Però parlem d'això. No parlem de controlar internet. No parlem en cap moment de controlar els continguts, sinó les vulneracions dels drets. Perquè també en internet n'hi ha conflictes entre persones i col·lectius. I caldrà que algú els arbitre. Perquè la societat es dota de les lleis que necessita. Perquè el poder emana de la gent i després se transforma per demanda d'aquesta gent en lleis. Ens dotem d'aquestes lleis. Necessitem aquestes lleis. A més, parlarem ara d'una altra cosa interessant que comporta aquest nou espai de societat xarxa. Ara gairebé qualsevol persona és el que defineix Del Fresno, doctor en la Universitat de la UNED, defineix com actors web. Qualsevol pot ser un actor web. Això vol dir que qualsevol és un mitjà de comunicació, que qualsevol és un periodista? Potencialment sí. Però la diferència és que els periodistes tenen un codi deontològic, tenen una manera de comportar-se, una pràctica, una manera de fer les coses, de comprovar les fonts. Aquells que estan dins d'aquesta praxi, encara que no treballen en un gran mitjà, són periodistes. Encara que no siguin professionals d'això. Això, aquest escenari ha canviat. Digues, company. Aleshores, el que proposeu és un control al conjunt de la ciutadania, no només als mitjans de comunicació. Ens plantejarem concretament en això que preguntes en el segon torn del nostre argumentari. Parlarem, ara només donar el nom, ho esbrinarem, parlarem d'una monitorització per part de la societat. Per això ja parlarem més tard. Més enllà d'aquesta praxi que necessita el periodisme, trobem també que els mitjans estan subjectos a altres dues normes internes, molt importants per a ells, que són la reputació. Un mitjà sense reputació no és creïble. La reputació tarda molt en generar-se, però és molt fàcil que es pugui perdre. Per això, els mitjans deuen de tindre reputació, perquè un mitjà sense reputació és poc més un suport publicitari. I finalment, parlarem de que existeixen altres maneres d'incidir en la praxi periodística. Totes sotmeses a la llei. La capacitat que té la gent de no consumir un producte periodístic o un determinat mitjà de comunicació. Això vol dir que els mitjans necessiten una credibilitat i necessiten un públic. Són dues coses fonamentals. I, com vos deia abans, ara tenim que entendre els mitjans de comunicació d'una manera diferent a com l'enteníem fa 20 anys. Fa 20 anys era fàcil determinar què era un mitjà de comunicació i què no ho era. Des de la meva perspectiva professional, com a periodista, i sense coartar la meva llibertat, sempre he sabut que n'hi ha coses que no puc fer, perquè estic sotmès a la llei. Jo no puc fer un libel, no puc fer un document de manera anònima per a afectar l'honorabilitat d'una persona i pensar que sóc impune. Això no es pot donar, no té res a veure en la llibertat de premsa, perquè n'hi ha drets que a vegades interactuen i n'hi ha que protegir l'honor de les persones. Les faltes a l'honor queden controlades per la llei, perquè tot en un estat de dret queda finalment controlat per la llei, perquè la llei són les normes que la societat s'autotorga per a controlar-se i no viure en un espai com de llops.
Moltíssimes gràcies. Se sent? Cal que el poder públic controli les mitjans de comunicació? Nosaltres ho tenim clar. La resposta és no. I diem no perquè aquests mitjans de comunicació són el quart poder de la democràcia. Perquè són el gos guardià de la vigilància. A més, suposa casos particulars de mala praxi. És veritat, clar que hi ha. Clar que hi ha casos de mala praxi on els periodistes poden vulnerar alguns drets. Però precisament també són aquests mateixos periodistes qui destapen els abusos dels nostres governants, de qui ostenta els poders públics. Això ens permet fer-nos una idea de la seva importància, de la necessitat de garantir la seva independència i no amb un poder estatal. De seguida torno la paraula. En segon lloc, aquest control vulnera els nostres drets, vulnera les nostres llibertats, la llibertat d'expressió i d'informació quedaria limitada per aquest control. En tercer lloc, aquest control es pot fer tornar a la censura i a la manipulació. Podríem tornar a una època fosca, una època on no podíem decidir lliurement allò de què volem parlar. A més, el nostre equip té clar que això pot esdevindre un nou focus de corrupció, que aquest control es pot deixar molt clar i donarem exemples on això s'ha manifestat. Sí? Moltes gràcies, company. Vostès parlen d'una metàfora d'un gos. I si aquest gos mossega, que està la llei per a salvaguardar els drets de les persones que vivim en democràcia, no? Efectivament, nosaltres no proposem caure en una anarquia, no defensem tornar a l'estat de naturalesa sense cap llei, sense cap regulació, no. Nosaltres diem que aquest control el que va fer és limitar l'activitat dels mitjans de comunicació, va fer que aquests no puguen exercir com a quart poder, que no puguen dur a terme la seva labor, que no tinguin la seva essència, la seva funció principal per la qual van néixer. Per això nosaltres proposarem mecanismes més efectius que no pas l'intervenció estatal, que no un control. Ens ho ha dit el nostre company de la Universitat Jaume I. Podríem parlar de codis deontològics, codis que ja existeixen. Nosaltres apostem per aquesta via, per més autorregulació, per un codi deontològic que els mateixos professionals dels mitjans de comunicació s'han de marcar i han de comprometre a seguir. Bé, el primer que hem de fer és aclarir de què parlem quan ens referim a poders públics. La doctrina actual del dret és considerar el poder d'un estat com a pertanyent al titular de la sobirania i aquest poder és únic i indivisible. No obstant això, sí que reconeix efectivament una divisió de les seves funcions en el que coneixem com a poder executiu, legislatiu i judicial. Però a més, hem dit com cal parlar d'un altre quart poder, d'un altre poder que vigila també en aquest lloc de pesos i contrapesos, que és l'Estat, als altres tres. Els mitjans de comunicació. Es demana, per favor, que fem un exercici de memòria. Tornem enrere. 3 de juliol de 2006. València. 1:03 de la vesprada. Un terrible accident de metro es cobra la vida de ni més ni menys que 43 persones i deixa ferides altres 47. 7 anys després, en una entrevista, un editor d'informatius de Canal 9 reconeix com hi havia directrius concretes per part de la Generalitat perquè aquesta informació no hi queda a la llum, per silenciar aquest accident, per silenciar aquesta informació. Com creieu que hem conegut aquesta informació, aquest escàndol que són aquestes directrius de silenciar una tragèdia com va ser l'accident de metro? En un mitjà públic? En el que ho va tapar? En un mitjà controlat pel poder públic? No, ho hem conegut en un mitjà privat, concretament en El Mundo. Un mitjà que no té cap control per part del poder públic. Podem parlar també del cas de Madrid Arena. Una nit de festa, una nit que se suposava anava a ser d'alegria i que va terminar també tràgicament. Va terminar amb la mort de 3 joves per una mala gestió per part del poder públic d'un espai públic. Què van fer els seus responsables? L'alcaldessa de Madrid es va anar a un spa de luxe en compte d'estar amb les víctimes, en compte d'exercir les seves funcions. I com van conèixer aquesta informació? En Telemadrid? En Televisió Espanyola? No, la pregunta és irrisòria. Van ser els mitjans de comunicació privada qui van dir aquesta informació, qui es van destapar aquest escàndol, aquesta
aquesta absència de responsabilitat per part de qui ostentava els poders públics. És a més, podríem parlar d'una última hora. Ahir mateix, a migdia, coneixíem el següent. El son Ignacio González, no? Ara l'estem veient en tots els mitjans de comunicació públics i privats. Doncs ahir mateix van conèixer com va rebre un missatge per part del ministre de Justícia dient-li, cite textualment, un fuerte abrazo. Ojalá se cierren pronto los líos. No es recorda també això a un altre missatge també molt famós i també destapat en contra de la voluntat dels poders públics? Luis, sé fuerte. Penseu que amb un control estatal, que amb un control del poder públic haurien conegut aquesta informació? Sabríem realment qui ens està governant? Sabríem a qui estem votant? Com anem a conèixer aquesta informació quan perjudica precisament a qui volem que controli els mitjans de comunicació? Ens pareix que no té sentit dir això. Per això, en la nostra segona refutació, demostrarem com, a més d'ontologia, a més d'autoregulació, i sí, amb una ciutadania més crítica, ho ha dit molt bé en la Universitat Jaume I, amb l'altra part fonamental dels mitjans de comunicació, que som els ciutadans, ara entesos com a element actiu d'aquestos, podrem garantir el seu correcte funcionament, podrem garantir que no siga necessari cap control estatal per garantir el seu bon funcionament. Moltes gràcies. Companys, moltes coses a dir. A veure si podem i ens dona temps. Una cosa que potser tinc que remarcar. Nosaltres defensem el legislatiu, la llei, no l'executiu, el govern. Vostè parla de separació de poders. Crec que això té que quedar clar. Parlant de poders, tres poders clars de l'Estat. El quart poder és un eufemisme. El quart poder és un nom que s'autotorga a la premsa. Però la premsa no és un quart poder. No té per què ser-ho, és només un eufemisme. Que el quart no el fiqui al nivell del 3. És tan altra cosa. Parlava vostè d'autoregulació. Autoregulació. Podríem pensar quina seria l'autoregulació dels mitjans. Com la raó. La raó, en castellà. El que diu el cas Metro, evidentment, els mitjans públics valencians rebien ordres als seus periodistes de que no se parlarà massa del tema o que es parlarà d'una manera determinada. Li tinc que dir que la llei permetia a aquests periodistes dir altres coses. Era la seva autorregulació pròpia, la d'aquests periodistes, la que va fer que no ho digueren. O la que va fer a lo millor, perquè estic segur que molts periodistes de Canal 9 volien donar la notícia i fer un esforç molt gran per intentar donar aquesta informació a la gent, però finalment tampoc va haver una vaga de periodistes aquest dia. Tampoc. Simplement la seva autorregulació es va deixar que no donaren aquesta notícia. Altra cosa que s'ha dit ahir, vostès han utilitzat molt el condicional. Podríem tornar, deuríem. Crec que necessitem una cosa més concreta que un condicional. Necessitem una cosa amb més pes. Una proposta clara que evidencie el que vostès estan dient. I una altra cosa que me quedava de l'argumentari anterior és que s'ha dit que no tots els vots són iguals. Tots els vots són iguals. Pense el que pensa la gent. Val igual el vot d'una persona molt formada, d'una persona que té una gran informació, que el d'una persona que no ho té. Es compta igual. Això és el que vull dir. Els vots compten igual. I això és la democràcia. La democràcia és votar. O sigui, són moltes més coses que votar, però no menys que fer-ho. I ara te vaig donar la paraula i després explicaré el tema de la monitorització. Digues, per favor. Aleshores, com eviteu que els partits que governen utilitzin el seu benefici els mitjans de comunicació? Com ho evitem? Evidentment, quan això arriba a un procés judicial, si n'hi ha proves, se'ls juzga. Podria jo establir una analogia de com evitem els abusos periodístics si no n'hi ha llei? Les deixem en un espai de total impunitat? Crec que això no seria el camí. Vaig intentar explicar la monitorització, que crec que és molt important. La monitorització és un concepte que parteix de la Universitat de Sydney, del professor John King. John King pensa que n'hi ha que monitoritzar d'alguna manera el poder.
Ramon Festra, doctor de la Universitat Jaume I, parla de que n'hi ha que monitoritzar els actors polítics. I després, altres experts, com Crespo, plantegen que n'hi ha que monitoritzar els mitjans de comunicació. Qui té que monitoritzar aquests mitjans? La ciutadania. La ciutadania en xarxa. Els actors web. Eixos són els que tenen que monitoritzar la ciutadania. Digues, per favor. Esteu afirmant que no podem confiar en cap polític? En quin moment hem afirmat això? No, no hem dit això nosaltres, en cap moment. No hem dit això. Eixa monitorització l'estem veient. Què es compillo aquí? Tenim el cas... Bueno, explicarem primer allà que està dit, lo dels micromitjans, encara que crec que queda quedat. Els micromitjans no són despreciables davant dels mitjans tradicionals. L'audiència acumulada dels micromitjans, dels actors webs que exerceixen la seva funció des d'una praxi periodística acumulada, és molt superior a la dels mitjans convencionals, per la qual no n'hi ha que desestimar-los. Però us parlaré del cas Compillogui i d'altres cosetes que tinc per ahir. Mira, primer, una que, com és d'avui, és un magnífic exemple de monitorització. Pablo Motos. Critiques a Pablo Motos per sus preguntes machistes a les xiques del cable. Pablo Motos. Monitorització. Això és en la televisió, generalista, té moltíssima audiència, ho veu molta gent. La gent es comença a parlar per una xarxa social, que també és un mitjà de comunicació, per Twitter, de que això era masclista. Se viralitza. Eixos actors webs interactuen entre ells de manera nodal i generen una opinió que no està als mitjans. No està als mitjans, està ahí. La pressió d'això fa que avui al diari La Vanguardia n'hi hagi un article, crítiques a Pablo Motos per sus preguntes machistes. La monitorització fa que siguin ara els actors web, que siguin ara els micromitjans, els que desmunten la teoria habitual de l'agenda setting. Perquè ara les noves eines i el nou espai donen i s'acabuda. I en el cas Compillogui també és evident. Tenim una gràfica que crec que mostra que va com se parlava en Twitter i com els mitjans anaven poquet a poquet arreplegant aquesta notícia. Ningú volia parlar al principi. Privats. Mitjans privats. Que al principi no se parlava, va dir Marie Claire, i veiem la interacció en número de Twitters que fa que molts mitjans, entre ells el diari El País, que ho va fer a les 10 de la nit, després de moltes, de que molts tuiteros es diuen vosaltres no aneu a parlar del tema, vosaltres no aneu a dir res, per això s'evidencia que el model de monitorització pot complementar perfectament el que defensem, a que la llei té que estar ahí. Moltes gràcies. Se sent? Bé, en primer lloc, volia llançar una pregunta a l'altre equip. Quina postura defenseu? Perquè encara no m'ha quedat massa clar. Esteu parlant d'una monitorització. Esteu parlant de tornar el poder al poble per decidir quina informació ha de rebre o no. És a dir, precisament el que nosaltres defenem. Nosaltres defenem que no ha de ser cap poder públic qui ostente aquest dret, qui ostente la facultat de dir quina informació volen rebre i quina no, sinó el mateix poble, mitjançant mecanismes com els que heu proposat precisament com la monitorització. Ha de ser una ciutadania crítica qui exercisca aquest control sobre els mitjans de comunicació. En resposta a la pregunta, cal que el poder públic contra els mitjans de comunicació? És clar que no. Nosaltres defensem que han de ser els mateixos mitjans de comunicació qui els regulen, tant per part dels professionals com per part d'aquesta ciutadania crítica, per exemple, mitjançant la monitorització. Sí? Moltes gràcies. Doncs vostè està dient que els dos models, el legislatiu i el de monitorització, són exclusius, els dos, l'un de l'altre? Si hi ha un, no pot haver l'altre? És clar que no. Vivim en un estat de dret. Això és indiscutible. Això és el marc del debat. No volem eixir d'ahir. Ho torno a repetir. No volem caure en l'anarquia. Això és una fal·làcia. Nosaltres defensem, no obstant això, que aquesta regulació, aquestes imposicions de lleis, aquest control que voleu vendre-nos sobre aquestes empreses que són els mitjans de comunicació, que no pot ser efectiu. Deixem parlar-lo sobre mi. Jo vinc de l'àmbit de l'enginyeria i quan em parlen del control, d'un sistema controlat,
pensen una cosa d'aquest tipus. Un sistema, el que coneixen com a planta, que és el que volem controlar al cap i a la fi, el regulador, que exercís la funció de control, amb una entrada i una eixida. Particularitzant això, als mitjans de comunicació, trobaríem el fet, qualsevol esdeveniment diari, l'eixida del sistema seria la notícia produïda i el mitjà de comunicació, l'objecte d'aquest debat. Això que volem dir si volem controlar o no. El quid de la qüestió rau en què volem que sigui aquest regulador. Nosaltres sí que defensem que ha d'haver un regulador, però no defensem el sí a la pregunta objecte de debat. No defensem que aquest hagi de ser el poder públic. Nosaltres defensem que els mitjans de comunicació i que la ciutadania crítica ha de ser que exercisca el paper de la regulació. Veient-ho és molt fàcil entendre-ho. Trobem un fet, aquest passa per un control i arriba un mitjà de comunicació que automàticament ens produeix una notícia i se la fa arribar a la societat. A més, podreu observar un llaç de realimentació. Això ens permet veure com el fet de que una notícia no és una cosa aislada. És a dir, sempre baixin més informació, es va contrastant, es va complementant, etc. El problema de que el poder públic exercisca la tasca de regulació fa que aquesta diferència entre el fet que realment ha ocorregut i les notícies que arriben a la societat siga partidista. Hem donat molts casos, hem donat els casos de les televisions públiques. Podríem passar el dia sencer dient exemples, però creiem que no cal. Nosaltres apostem perquè aquest regulador sigui independent, perquè aquest regulador es base en algo més enllà del pur partidisme, es base en codis deontològics, en l'ètica del periodisme, i garantisca que veritablement fet i notícia produïda siguin el mateix. Sí? Me pot explicar i ficar un exemple del com? Del com? Sí, de com va funcionar això. Com va funcionar això? Doncs bé, els mateixos mitjans de comunicació ens serveixen com a contrast als nostres ciutadans. Pot ser, allà hauríem d'haver posat també la societat, perquè es veia més clar. Vull dir, és innegable que tenim nombrosos mitjans de comunicació que existeix una pluralitat informativa atenent a diverses línies editorials i precisament això es garanteix als ciutadans poder contrastar informació. Un control per part del poder públic ens furtaria aquest dret. Per això mateix, aquest paper regulador ho pot fer un mitjà d'una ideologia i del mateix cop el mitjà de l'ideologia contrària. Vull dir, el ciutadà és capaç de rebre la veritable informació mitjançant el contrast de nombroses fonts. Si el poder públic ens diu quina informació hem de tractar, quina no, ens diu als mitjans de comunicació per quin camí han d'anar, com anem a contrastar? Només que anem a tindre una visió sesgada de la realitat, una visió que els poders públics volen que tinguem, on no cabrà cap esperit crític enfront les seves actuacions. Sí. Moltes gràcies, company. Vostè ha proposat que mitjans controlen altres mitjans. No creu que això produiria una guerra oberta entre mitjans i que dificultaria que la veritat arribara als ciutadans? Moltes gràcies. No necessàriament. Precisament això és el que es garanteix que uns desmentisquen les fal·làcies, les mentides dels altres mitjans. Si voleu un exemple, recordeu la península de Crimea, recordeu l'anexió russa. Allí el poder oficial, el poder rus, està fent tot un instrument de propaganda en favor de la seva postura, és a dir, de l'anexió de Crimea. I ja una organització periodística d'Ucraïna que precisament es dedica exclusivament a desmuntar aquests fal·làcies, a fer arribar a la població les veritats que aquest govern rus està transmitint-los. És a dir, els propis mitjans de comunicació estan evitant els abusos, les mentides que els altres transmeten a la ciutadania. Nosaltres apostem que això és possible i que no ha de derivar en una guerra de mitjans, sinó en una búsqueda, en una recerca, entre tots, de la veritable realitat, de transmetre la veritable informació a la ciutadania. Moltes gràcies. Cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació? Bon dia, em dic Esther. I nosaltres estem segurs de que la nostra postura és l'única que té cabuda a un estat democràtic.
Segons els que han exposat els meus companys prèviament, trobem que els mitjans de comunicació són els vigilants de la democràcia. El seu gos guardià. I és que jo va dir el Tribunal d'Estrasburg. Aquesta postura és la connatural a un estat democràtic. Els mitjans de comunicació són el canal que garanteix l'exercici de la llibertat d'informació necessària per al desenvolupament d'una opinió pública lliure. Sense això, el vot que nosaltres fiquem en una urna seria paper trencat. El vot d'Helena seria paper trencat. El vot de José Vicente seria paper trencat. El vot de Magda seria paper trencat. El vot de tots vosaltres seria paper trencat. I nosaltres no volem això. El control, el que proposeu, perquè el que estem proposant és control, coarta la llibertat d'elecció. Els mitjans ens formen com a ciutadans. Ens permeten crear-nos opinions, una opinió crítica, oferint-nos diferents punts de vista entre els que tots podem triar. I és que això mateix proclama la nostra Constitució a l'article 20, apartat D, que diu que tenim dret a rebre lliurement informació veraç per qualsevol mitjà de difusió. El canal que garanteix aquests drets són els mitjans de comunicació. La postura a favor, la que esteu defendent, ens pot portar per un fos sender, el de la censura i la manipulació, el de la veritat oficial i a tancar en un calaix les informacions crítiques amb l'Estat, el d'uns límits que retallen els nostres drets arribant a desnaturalitzar-nos. El que vosaltres esteu proposant és una forma de control. I el control pot eixir-nos molt car, i no sols en matèria de drets, sinó també en termes econòmics. I un clar exemple de tot allò el trobem a les televisions econòmiques. Però el nostre equip no s'ha quedat en la mera observança de la realitat, sinó que, a més, hem proposat més autorregulació i més deontologia, que això és consubstancial per a uns mitjans de comunicació crítics, és consubstancial a una democràcia. Perquè, com va dir Francisco Zarco, diputat, polític i periodista mexicà del segle XIX, la premsa no sols és l'arma més poderosa contra la tirania i el despotisme, sinó l'instrument més eficaç i més actiu del progrés i de la civilització. Pel que diem un clar no a la frase objecte de debat. Moltes gràcies. Benvolguts membres del jurat. Arribada la fi d'aquest debat, sols ens queda agrair als membres de l'equip de la Universitat Miguel d'Elx pel seu magnífic treball. En aquest debat, des de l'equip de la Universitat Jaume I, hem parlat de perversions del periodisme, com ara són el cas Breton, on ningú mitjà va desmentir a l'altre, o el cas Vaninkoff. Amb aquests exemples, podem afirmar que uns mitjans sense control, lluny de ser un benefici per a la democràcia, poden arribar a vulnerar condicions necessàries per a un estat de dret, com ara són la presumpció d'innocència o la mateixa independència del poder judicial. A les nostres exposicions hem compartit els postulats del doctor del Fresno, determinant i demostrant que tots som micromitjans, amb potencial comunicatiu i capacitat d'influència i acció comunicativa. Aleshores, senyores i senyors, quin poder pot controlar els micromitjans que som potencialment tots nosaltres si no és la llei? La llei és la principal representació del poder públic, ja que emana, almenys en un estat de democràcia representativa com l'estat espanyol, del Parlament, escollit directament pel poble. En democràcia, màxim exponent del poder públic. La llei que protegeix a tots els ciutadans de les perversions dels mitjans. La llei que deu arreplegar i sorgir dels consensos cívics. Consensos cívics que en el paradigma social actual, la societat en xarxa, naixen, creixen
i es propaguen a través de l'entorn digital. També els hem exposat que els mitjans, més enllà del control públic de la llei, estan sotmesos a dos tipus de control més, dos mecanismes de control intern, la gestió de la reputació i la necessitat de que el públic consumisca el seu producte. Des de la Universitat Jaume I proposem un mecanisme basat en fets mesurables i, de fet, mesurats i avaluats per doctors i professionals de la comunicació de les universitats de Sydney, la Politècnica de Madrid, la Complutense de Madrid, la Universitat Xilena de la Frontera i la nostra, la Universitat Jaume I. La monitorització mediàtica ha estat demostrada quantitativa i qualitativament com un mètode de participació ciutadana en el procés de la construcció del discurs dels mitjans de comunicació. En democràcia, els ciutadans es doten de les lleis que necessiten. Aquestes deuen emanar del poble, protegir-lo i atendre les seues necessitats. Perquè no oblideu que, com deia Joan Lluís Vives, la veritat pertany a la col·lectivitat. Sols ens queda agrair a la xarxa Vives per estar ací i moltíssimes gràcies al jurat i a l'equip Miguel Hernández d'Elx. Gràcies.